Estàs d'acord amb el que diu? En gran part no. No estic d'acord ni amb el to, ni en el fons, ni en la forma, ni en el moment. Per tant, es va equivocar, ja està, ningú no és perfecte. No passa res. De fet, a la Clara li hem sempre permès, nosaltres no tenim el dret de dir el que ha de dir, sempre li hem respectat el dret a dir lliurement el que ella pensa. No, no és d'ara, això. La Clara sempre ha estat així. Però és evident que ahir no és veritat. Nosaltres, si es referia a nosaltres, no només no hem defugit, sinó que hem confrontat directament. De fet, ella és eurodiputada gràcies a aquesta estratègia. No som eurodiputats simplement per veure que també, sobre com treballem pel canvi climàtic, com treballem per la morositat, etcètera, etcètera, sinó sobretot per defensar una posició des d'un lloc on poder-la fer servir, posar-la al servei del procés d'independència. I ella és eurodiputada per aquesta estratègia.